l'anticipació de Busquets per Frenkie. Frenkie la posa per Dembélé, arrenca Dembélé, creua la línia mitjos Dembélé, el carril del mig del Dembélé, continua Dembélé a la frontal. No ha pogut fer la passada per Ansu. No ha pogut fer la passada per Ansu. Se la queda després del rebuig Memphis. Era boníssima per Dembélé. Una acceleració de Dembélé. Era un 3 contra 2, tenia Memphis molt clar. A veure, Mingueza a l'extrem, la passada, al punt de penal, Ansu, gol! Gol! Havia de ser ell, una altra vegada ell, sempre ell, és el 10, és l'hereu, és Ansu Fati! Aquest gol és un gol d'or, aquest gol és un gol d'hereu, aquest gol és un gol d'estrella, aquest gol és un gol de líder, aquest gol és un gol de crac, és un gol d'Ansu Fati! Gol del Barça! Gol importantíssim d'ell, havia de ser el 10, havia de ser Ansu Fati. Dinamo 0, Barça 1.